El cadet femení del Club Futbol Santa Eulàlia de Ronçana ha guanyat 3-0 el partit que es va jugar ahir al camp de futbol municipal. L'equip rival, Premià de Dalt, no ha aconseguit marcar cap gol en els 90 minuts del partit. Les santaeulalienques han començat molt fort marcant els 3 gols del partit en els 20 primers minuts i després la defensa ha sigut crucial per mantenir la victòria. L'equip contrari, Premià de Dalt, ha jugat molt temps en defensa pels constants atacs de l'equip verd, però tot i això ha aconseguit fer diversos tirs a porteria sense aconseguir resultat. Tot i la tranquil·litat de l'equip local per guanyar el partit, les noies de Premià de Dalt no han abandonat en cap moment per aconseguir algun punt. I tot i els esforços, al final del partit ha sigut una victòria clara per l'equip de Santa Eulàlia de Ronçana amb 3-0.